I canviem d'assumpte. Els camps d'arròs de l'Albufera de València i de la Ribera ja estan a punt per a la sega. Estos dies els llauradors comencen a replegar la collita de les varietats primerenques, com ara l'arròs bomba. Esperen una bona campanya en què la producció rondarà els 150 milions de quilos. El parc de l'Albufera comença a omplir-se de segadores. Les varietats més primerenques, com l'arròs bomba, ja estan a punt per a segar. Els arrossers esperen una bona campanya, ja que les condicions han sigut bones per al cultiu i, per sort, no els ha afectat la pandèmia. El tema del Covid a nosaltres no ens ha afectat, la veritat. Els treballs en els camps s'han fet d'una manera normal. Fins i tot durant els dies del confinament, els llauradors van poder eixir a les nostres explotacions. Un treball que combina la mecanització amb pràctiques tradicionals. El que estan fent és birbant. Birbar és treure les males herbes. El llaurador valencià encara tenim el bon gust i el bon criteri d'entrar a peu i d'una manera molt respectuosa en el medi ambient anar traient aquestes brosses que s'han escapat. De tots aquests camps eixiran al voltant de 150 milions de quilos. Este en concret és arròs que va destinat a la denominació d'origen, arròs de València. Aleshores anem a dur-lo al sequer, el secarem i l'emmagatzemarem en el graner. En el mes de novembre, desembre, podria estar en el mercat. I en pocs mesos podrem trobar al mercat aquest arròs amb denominació d'origen.